Que 900 ja es parlarà de revolució, és com un sospir. Que 900 ja es parlarà de revolució, és com un sospir. Mentre esperen per la caritat i ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps, esperant propostes. Que 900 ja es parla de revolució, és com un sospir. Els pobres ara s'alcen pel que és seu. Els pobres ara s'alçaran pel que és seu. Que no veus que més et val d'anar tirant? Bé, t'han dit que més et val d'anar tirant? Que és hora que les coses comencin a canviar. Ja es parla de revolució. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem mentre esperen per la caritat i ploren a les cues dels menjadors socials. En res, res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps, esperant propostes. Que 900 ja està aquí, la revolució és com en el que bon dia vulgui dir realment bon dia. Bon dia! Una altra vegada, bon dia! I ara, aquí i ara, en aquests moments, tenim el goig de presentar Arcadi Oliveres. Gràcies, gràcies a tots per haver vingut. Ens heu portat un moment ampli d'alegria amb una idea que és la història d'una il·lusió. Una il·lusió que va néixer, com vosaltres sabeu, ara fa 6 mesos i 3 dies, el dia 10 d'abril d'aquest any, amb un programa singular en què la Teresa i jo mateix vàrem presentar aquesta proposta. Com ho farem? Doncs ho farem amb tota la gent que sigui capaç d'assumir responsabilitat, de voler actuar en coherència i sobretot d'una cosa que ens sembla imprescindible, que la gent perdi la por. Les coses es poden canviar. No tenim per què ser porucs ni creure que tot ha de ser igual. I finalment, tot això que ho farem, doncs això ho farem amb un rerefons que ens entusiasma. Un rerefons que aconseguirem, que és el rerefons de la independència de Catalunya. Ho farem amb una Catalunya independent, ho farem amb una Catalunya que respectarà tots els drets i els deures de les persones. I atenció, serem independents perquè som un poble, perquè som una cultura, perquè som una història, perquè som una llengua, perquè som una nació, però no hem de voler ser independents per guanyar diners. Això penso que ens demostraria que som molt egoistes i no hem de fer-ho mai. De manera que aquesta és una mica la nostra proposta i a partir d'ara, companys meus, l'anirà exposant.
permeteu-me, però, que abans d'acabar, dono les gràcies a totes aquelles persones, algunes des de les 6 del matí, treballant aquí perquè això pugui funcionar i des de moltes setmanes perquè les coses estiguin a marxa. Gràcies a elles i gràcies a tots vosaltres. Però què és això? Jo! Bon dia! Bon dia! Bon dia, bona hora! Ja estic... Jo és que passava per aquí i hi havia molta gent i m'han dit que hi havia un professor que estava enamorat d'això de la justícia i de la pau, que hi havia una monja i falta un pallasso. I això, un acte polític d'aquells que fan avorrit, saps què vull dir? Perquè a vegades diu que el sèrio ha de ser sèrio i avorrit. No, doncs també... Tortell! Tortell, que això no està pagat encara, t'ho carregaràs? Ja. Escolta, a veure si haurem de demanar diners per aquest micro també, eh? Perdonin, eh? Vostès perdonin, ja poden continuar, ja. Perdonin, perdonin. Ens van dir que no ens preocupéssim, que podíem, que ens podíem quedar tranquils. Ens van dir que tenien experts, tenien assessors, tenien informes i que ells s'encarregarien de tot. Però ens van enganyar. Els experts eren experts en quedar-se amb els nostres diners. La sanitat catalana és un exemple perfecte d'això. Els suposats experts han resultat ser una colla de gàngsters que s'han enriquit gràcies a saquejar els nostres hospitals. Cal dir-ho clarament. Aquests mateixos saquejadors són els que avui tanquen els nostres quiròfans i els posen als serveis de les mútues. Només cal mirar a la cúpula de la nostra sanitat per adonar-nos que estem en mans de persones sense escrúpols. Hem de tenir clar, però, que no serà fàcil. Caldrà tenir paciència, aprendre a treballar junts. Haurem d'aprendre a tornar a l'assemblea malgrat la mandra. Ho hem de tenir clar. Però també, també cal tenir molt clar que per més assessors, per més cotxes oficials i per més experts que tinguin, no podran fer res davant d'una ciutadania organitzada. El nostre repte és reorganitzar-nos, retrobar-nos i prendre el control. Amb amor, amb il·lusió i amb força, continuem treballant. Endavant! Un cos menut enmig de la sorra. Per la vista l'horitzó. Gràcies! Endavant! Aquí a Barcelona, no massa lluny d'aquí, a la plaça de Catalunya, hi va haver dues manifestacions, totes dues de signe feixista. Els uns, els d'aquí a prop, no se n'amaguen. Els altres, els que es van manifestar a la plaça de Catalunya, són aquells que es diuen unionistes, que ens donen lliçons de democràcia i de constitucionalisme i no sé quantes coses més. Però uns i altres tenen un denominador comú. Neguen els nostres drets, neguen el dret a l'autodeterminació i això em sembla que els posa a uns i altres al mateix sac. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur que ho puguis. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. No sé si exageren,
tant se val, és així. No tenim subvencions. Ara ja no va la broma, això. I per tant, com que no n'hi ha, ens les hem de fer. I han calculat entre més o menys tots els que sou. Que si poseu 2 euros en una caixa, que hi ha més caixes. Segueu les caixes, companys. Aquí estan les caixes. Veieu les caixes? Veus allà? N'hi ha una. Val? Si poseu tots 2 euros, podrem pagar el so, l'escenari, i si sobra alguna cosa, servirà per fer els deures que tenim per arribar al Nadal. O sigui, no us ho perdeu. Si algú té un bitllet d'aquests d'aquí, de color aquest, si algú té, és que no n'he vist mai cap. Doncs això no us ho perdeu. Perdoni, senyora. No, no, faci, faci. Gràcies, La Sareb, la mà negra del Partit Popular, vol desnonar el proper dia 16 d'octubre a 43 persones, 21 nens i nenes, que viuen al bloc Sal, un dels 14 blocs de l'obra social de la Pau. No passaran, i aquest crit ha de ser de tots i de totes, us ho demanem, no passaran. Us demanem que vingueu a Salt tots els que pugueu, totes les que pugueu, i si no, que feu tota la pressió des del vostre poble, des de la vostra ciutat, a totes les administracions, a totes les entitats bancàries, perquè els hi quedi ben clar que a partir d'ara hem creat consciència, ens hem empoderat, hem après a retrobar-nos en societat, en assemblees, i sabem, perquè ho hem comprovat amb les nostres mans, amb les nostres accions, que sí que es pot canviar el sistema, que sí que es pot transformar la societat, i la manera de fer-ho és juntes. Per això ho repetim una vegada i una altra. Juntes podem. Gràcies. Seu marit, l'escalfor de la rutina i aquelles 4 parets, aquells mobles de la cuina, una flor que es marceix. El nostre país està ple d'iniciatives, ple de principis, ple d'actes que funden i poden fundar una nova societat. I el procés constituent és això, no és tan sols unitat, no és tan sols hem d'anar junts i recuperar les forces, també ho és, però és, ja n'hi ha prou, ens ho ha volgut robar tot, fins i tot l'esperança, i en aquests moments ho voldrem tot. Salut i confiança. Doncs bé, el dia 16 de novembre el que tindrem és una jornada nacional a tot el territori de Catalunya, jornada nacional de debats o assemblees simultànies. És a dir, que no tornarem a congregar ningú ni a Plaça Espanya, ni a Plaça Catalunya, ni a Barcelona, sinó que serà descentralitzat, una altra noció molt important, descentralitzat aquest acte de debats i assemblees simultànies a tot el territori. Això és el dia 16. I el dia 30 de novembre, com que hem dit que no només era per parlar, el 30 de novembre és el dia on hi haurà les accions simultànies també a tot el territori. Accions que vol dir accions que cada assemblea decidirà quina és la millor manera, amb accions que incloguin desobediència civil, amb accions que incloguin algun tipus d'ocupació, amb accions que cada assemblea decidirà, però que tots les farem simultànies el dia 30 de novembre. Això són les dues dates de la campanya. Per tant, aquest és el repte, quan diem construir la República Catalana del 99%, aquesta etapa, aquesta primera campanya, que no serà l'última campanya del procés, demana que entre totes i tots fem aquest esforç de participació seriós per dir com
com ho hem de fer? Com ho hem de fer de cara dintre? Quina és la millor manera d'organitzar-nos per respectar i potenciar la diversitat, al mateix temps per ser efectius i ser capaços d'actuar conjuntament i sense permetre que es dilueixi aquest moviment que és des de la base, sense permetre que li passi com a tants moviments els hi ha passat, que comencen des de baix i al cap de 4 dies i els de baix diuen no sé què passa però a mi les ordres em venen des de dalt. Això no ens ha de passar. I per tant, amb això acabo. Us deixo amb aquesta frase, amb el lema de la campanya, construïm juntes la República Catalana del 99%. Gràcies. Ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja es parla de la revolució. És com tiraven però és hora que les coses comencin a canviar. Ja es parla de revolució. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem mentre esperen per la caritat. I ploren a les cues dels menjadors socials amb res, res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja està aquí la revolució. És com un sospir. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem a fer.